Barroc, amigues, amics, benvinguts al Museu de Manresa, Museu del Barroc. Cada vegada més el Museu de Manresa va recuperant la seva activitat habitual, oferint-nos diverses propostes que busquen posar en valor el patrimoni, l'art i els artistes del nostre territori. En aquest sentit, avui presentem aquesta conferència sota el nom de l'escultura del segle XVII a Ponent, realitzada pels Tallers del Bages. Una conferència a càrrec d'en Joan Llegües Gasó, doctor d'Història de l'Art per la Universitat de Barcelona. Es va doctorar en una tesi sobre l'escultor Ramon Amadeu. Des del 2003 és conservador de la col·lecció d'art de Renaixement i Barroc al Museu Nacional d'Art de Catalunya. El seu camp de recerca és la història de l'art d'època moderna, als segles XVI, XVII i XVIII, amb especial atenció vers l'escultura existent als territoris de l'antiga corona d'Aragosos. Molt implicat en el coneixement del territori de la seva naixença, l'Urgell, però també la Segarra. Ha aplicat el seu interès en tot allò relacionat amb la història dels pobles del Plana d'Urgell. En tant que és conservador de l'àrea de Renaixement i Barroc del Museu Nacional d'Art, amb la seva col·laboració amb la concreció de la participació del MNAC en la formació del nou Museu del Barroc de Catalunya, ha estat molt important i aprofito que avui el tenim aquí per agrair-li tota la feina feta per acompanyar-nos en aquest projecte del nou Museu del Barroc. Joan, gràcies. A continuació donaré la paraula al Francesc perquè us pugui acabar de presentar el Joan i explicar-vos una miqueta de què anirà aquesta conferència. Gràcies i benvinguts. Moltes gràcies, Tània. Moltes gràcies, Joan, per acompanyar-nos. Gràcies per la conferència, per l'activitat pel que ens explicaràs, que segur que ens interessarà. I a més perquè ens parlaràs d'aquests autors que es van formar en aquest entorn manresà i que es van expandir arreu del territori i que d'alguna manera també és una cosa que vol explicar el museu, que és aquesta mobilitat dels artistes a través del territori, a través del temps. Us parlaràs de com van expandir els seus treballs per document i suposo que ens parlaràs, per tant, d'autors que es van instal·lar aquí a Manresa. Alguns venim de Tarragona, alguns venim de Mallorca, alguns venim de Castella. Tot aquest joc de moviment que es dona en el cultiu barroc i que a vegades no te l'imaginem. Només per afegir un parell de coses al que deia la Tània, el Joan es va doctorar en una tesi sobre el Ramon Amadeu, l'escultor, conegut per alguns molt com a pastorista, però un escultor excel·lent. Uns anys més tard va fer una exposició a Olot sobre el mateix Amadeu, que va suposar el posar al dia i la revisió de tota l'obra d'aquest autor. En el camp de les exposicions, naturalment pel seu treball al Museu Nacional, ha fet una exposició, com es deia, sobre el Bodegó al segle XVII, el Bodegó al segle d'Or, amb un nom molt estrany que Incòlume, i més recentment ha sigut conjuntament amb en Francesc Quílez i amb en José Luis La Huerta, el que ha fet la remodelació de les sales de Renaixement i Barroc del Museu Nacional. El Joan ha escrit, m'havia apuntat això com a xuleta, però ja no us ho llegiré, ha escrit llibres, ha posat en valor o en coneixement algunes obres renaixentistes tan importants com el Mausoleu de Bellpuig, altres obres de l'entorn de l'Urgell, el Mausoleu de Montserrat i tantes d'altres. Ha escrit pràcticament totes les revistes acadèmiques i de contextos més locals que hi ha al país o alguns de fora. En aquest entorn, diguem, per acostar-nos al tema d'avui, la revista Ulls és una publicació admirable, que fa encàrrega, que té admirable pels continguts, per la categoria tècnica i per la persistència en el temps, que és meritari. No sé si és Ulls o alguns de meus ha escrit un article sobre Joan Grau i la seva obra cap a les terres de Ponent,
també sobre els autors o els escultors a l'Església de Cervera, textos en els quals sortiran els autors que anirà parlant aquest vespre. També recentment a Cervera també es va fer l'exposició Els artesans del barroc, una exposició que no sé si es va poder inaugurar el dia que tocava perquè va enganxar al començament de la pandèmia, ara no ho recordo. Va inaugurar, però no es va poder clausurar. No es va... exactament. És a dir, va durar 6 mesos i va durar 5. Millor que sí, va durar 5. Llavors va poder fer una clausura a posteriori, una clausura presentació de catàleg, que és on anava jo, on el Joan té un article també molt destacat i molt entenedor com sol ser sempre la seva activitat. Quasi que no dic res més. Només recordar com a conservador, insistíssim el que deia la regidora, com a conservador d'aquesta secció d'Art del Renaixement i Barroc al Museu Nacional. Fa temps que ens coneixem i especialment a l'hora de preparar el nou museu hem tingut moments de conversa, d'intercanvis de fitxes i la seva ajuda i la seva bona disposició ha ajudat d'una manera important a que el projecte acabés bé. Quedarà pendent per una altra ocasió que el Joan ens vingui a parlar de la part del Museu Nacional que s'exposa a les sales d'aquest nou Museu del Barroc. Però això serà, ja ho parlarem per un altre dia. Avui anem de cara a veure com els tallers, els escultors del Bages es van expandir cap a les terres de Ponent, d'Urgell, del Segarra i Lleida i tot, de mans del Joan. Ara, agrair a l'Ajuntament de Manresa i al Museu de Manresa el fet d'haver-me convidat a poder fer la xerrada. El títol és una mica complex, però en el fons el que vinc a parlar és dels escultors que treballem al Bages i fer una visió panoràmica de la producció escultòrica d'aquesta època. És això, parlar d'aquesta... És a dir, jo crec que sí que treballen, evidentment, els escultors del Bages hi ha dos focus, que són els de Manresa i el de Cardona, segurament el de Manresa és el més potent, i llavors treballen, evidentment, per la ciutat i treballen per l'entorn més immediat comarcal i treballen més enllà. I treballen a Vic, treballen a Berga, treballen a tot arreu. Però no sé per què hi ha una sèrie d'escultors que van expandint-se a nivell comercial. És a dir, no és una cosa perquè sí, és una cosa volguda, és una expansió que realitzen cap al oest. I no és una cosa capritxosa, és a dir, que passi un moment determinat, sinó que està sostinguda en el temps, amb dècades, i està sostinguda per diferents escultors, no només per un escultor, sinó per diversos escultors. Després mirarem els mapes i veurem que això, diguéssim, es pot circumscriure. La presència, a vegades és això, és a dir, això ho sabem per dos motius. La presència de documents i obres. Les obres d'art no deixen de ser també documents de la història. Llavors, estic referint a documentació d'arxiu i, per una altra banda, obres d'art que no sabem de què són perquè no tenen referència d'arxiu i on s'han atribuït. Hi ha un consens significatiu dels historiadors que han treballat el tema de recollir les atribucions d'uns als altres i d'anar construint aquest tema. I, al final, doncs no oblidem, l'escultura que es desenvolupa a la comarca del Bages en aquella època és la punta de llança de l'escultura que es fa a Catalunya. No és l'escultura que es pugui fer, podríem dir moltes comarques, però qualsevol altra cosa. Sí que a Barcelona hi ha una sèrie d'escultors, no entrarem en el tema, però l'escultura del Bages té molt nivell. Sempre allò, a l'hora de ficar, sí que és una mica tonteria, de ficar rànquings, a vegades penses quins són els escultors millors de cada moment. Els tres escultors més significatius del segle XVII, n'hi ha dos que són regencs. El primer seria l'Agustí Pujol, l'altre seria el Joan Grau i el tercer seria l'Andreu Sala. Després, en el segle XVIII, ja seria que l'Andreu Sala és no és de Cardona, és del Mas de Linya, dels Solsonès, però acaba
enfocant-se en fi, massa llarg d'explicar, però vull dir que són escultors d'un nivell molt alt. I llavors, la cosa que us aniré parlant és l'expansió, primer, a la zona de la més propera, que és l'Alta Segarra, o la Segarra Calafina, que és una zona molt propera aquí també, i després hi ha l'expansió cap a dues vies, una expansió més cap a la plana, i que acaba a la ciutat de Lleida, doncs passa per Cervera, hi ha llocs, Cervera, la Rama de Guissona, Tàrrega no hi arriben, però Tàrrega no és que no hi arriben, no s'ha documentat. Es treballen a Victòria, documentalment els trobem a Bellpuig, els trobem a Remunt, i llavors puntualment estan a altres bandes, és a dir, poblets del Pla d'Urgell o de la Noguera, i anirem veient el perquè. I l'altra via d'expansió és a través de la Segarra Calafina, a través del riu Llobregós, acabaran cap a la Noguera per la part alta. Hi ha un mapa que ja ho anireu veient. Aquí tenim els dos focus, Manresa és el centre, és la gran ciutat, Cardona està més en una perifèria de la comarca. En principi, els cellers no són tan productius o tan espectaculars a nivell de qualitat, però també són destacables. Doncs, aquest mapa de les comarques de la Catalunya central us deia per això, és a dir, sí que treballen, estan documentats que treballen cap a l'est i cap al nord, cap a Berga, cap a Vic, cap al Moianès. Cap a Igualada no hi ha tanta tirada, però també hi ha alguna cosa, és a dir, els Grau també estan documentats a la zona de la Noia, més que res d'Igualada, no de la Noia, perquè... I llavors, l'expansió que tenen és cap al Solsonès i la Noia, en primera instància. I llavors això és un terreny que és com el comerç o passa tot, és a dir, si tu treballes el viatjant que va en una zona i té uns clients, l'has de continuar treballant. L'any següent has de tornar-hi i l'altre hi has de tornar. I a més, allò que passa quan una obra té qualitat o agrada, llavors diuen, escolta, qui ho ha fet això? A veure si pot anar a buscar l'escultor i li contracten un altre local. Llavors, clar, el terreny treballat és terreny adobat per nous encàrrecs. Llavors, aquest mapa de l'Alta Segarra que està desfasat, que hi ha el gruix de les poblacions són d'aquest bloc, que és la zona més de la Noia. Després veiem aquestes dues poblacions que estan en color lila, lilós, que és Pinós, i la Molsosa, que són del Solsonès, una del Bages, que és l'Àguila de Segarra, i llavors aquestes dues, que són Torà i Ivorra, abans estàvem parlant, Torà ja no és Segarra, això ja seria la zona de Segarra, no és Segarra, Torà ja és Solsonès actualment, no sé, fa pocs anys, de fer 2 o 3 anys, i fins i tot el poble de la Mora, on també veurem aquests escultors actius, que és Biosca, també passat al Solsonès. Ara us ficaré un mapa per entendre-ho, que diu la part alta, Biosca, Torà, Biosca, Sanaüja, i després ja vindria Pons, a la Noguera, Biosca i Torà ja són del Solsonès i aviat potser Sanaüja també, però això ja ho veurem. En tot cas, l'expansió es fa per aquí. Veieu que aquesta zona, Torà, Biosca, Sanaüja, és per on passa el riu Llobregós. Aquesta seria una expansió que acabaria amb algunes poblacions de la Noguera, que també hi treballa. I l'altra expansió, una vegada arribés a Cervera, ja és agafar el que avui dia seria la Nacional 2, que seria la Plana. És el que deia abans, és a dir, en el segle, si vas a buscar documents del segle XIV, XV, XVI, XVII, l'Urgell és, fins i tot avui dia el nom del canal d'Urgell ocupa com 5 comarques, l'Urgell, es parla d'Urgell des de Mollerussa fins a la Panavella. Doncs clar, es parla de Cervera d'Urgell. En fi, el tema és complex, no entrarem aquí perquè de la Segarra ens mataríem, però diguéssim que és un mateix terreny, a més tampoc no és ni això està Flor Salsa va tenir un article molt interessant de la desplaçament de la toponímia, tot això ve del comtat d'Urgell. Bona part de l'Urgell no va ser mai comtat d'Urgell, però el desplaçament de la toponímia fa que sigui això. Entraríem a altres exemples. Us fico aquestes 6 comarques de la... perquè quan parlem de Ponent, la gent que ho confon, no és província de Lleida,
província de Lleida s'ha de segregar molt clarament el que és el Pirineu, que és un món, i el que és la Plana, que és un altre món. Aquí us fico les 6 comarques, que tampoc són ben bé de Plana, però és que són les 6 comarques del sud, per entendre'ns, i que és aquesta expansió. La Segarra ja no l'he marcat perquè hi ha quantitat d'obres, i després als altres llocs veieu que l'expansió és més limitada, és a dir, veureu que l'Urgell només hi ha 2 obres marcades, que és a Campún i Bellpuig, 2 al Pla d'Urgell, a la Bonnesola i Mollerussa, i Lleida capital. A la Noguera hi ha aquesta població del sud, que és Menàrguens, que us en parlarem. Menàrguens és la part urgellenca de la Noguera, és a dir, tot i que queda a l'altra banda del riu Segre, del riu Segre cap a baix, se'n parla la Noguera urgellenca, el Penelles, Castell del Remei, etc. I en canvi les 2 de dalt són Pons i Oliola, i aquestes formarien part del que seria la línia del riu Llobregós. El riu Llobregós desemboca al Segre entre Oliola i Pons. Curiosament, les Garrigues no hi ha constància. Les Garrigues també és un altre món. No sé, aquí no s'ha estudiat mai la història, perquè també podria estar vinculat als bisbats. En aquella època el bisbat de Solsona, clar, la Noguera bàsicament, tota la Noguera és la seu d'Urgell. El Segrià és el bisbat de Lleida, en canvi el Pla d'Urgell, la part central de l'Urgell i la part central de la Segarra, i fins i tot nord de la Segarra, és Solsona. En canvi, el sud de l'Urgell i quasi totes les Garrigues és bisbat de Tarragona. Llavors, tampoc no sabem si els escultors podrien venir d'aquella zona. Això ja és un altre tema per estudiar. Simplement abans també m'ha vingut al cap una cosa, és a dir, no sé si veieu el cursor, que els tinc veient la fletxeta. A sota de Mollerussa, aquí hi ha Miralcamp, i aquí hi ha les Garrigues i hi ha Arbeca. Una anècdota, és a dir, a finals del 17, no és un escultor del Bages, és un tal Jeronis Carabatxeres, que és un escultor relativament conegut a Barcelona, contracta una obra a Miralcamp. Moltes vegades aquests artistes han d'anar enlloc, però aquest senyor ho fa directament a Barcelona, l'obra, però clar, deu agradar. I al cap de 3 o 4 anys, els Arbeca li contracten el Renault Major, per veure aquest efecte de contagi. És a dir, a les Carabatxeres és un senyor que aterrissa al cap que ho sapies. Fins i tot al contracte diuen, és un escultor interessant i bastant bo, diuen, el contracte diu, fem aquest contracte i aquest contracte serà vàlid a partir d'un mes. Aquest mes, estic parlant de memòria, aquest mes mirarem a veure si més o menys venen a dir això, mirarem a veure si aquest escultor és bo. És a dir, qui contracten? No saben qui contracten? Doncs, clar, de repente aterrissa allà una obra d'un escultor que després també acaba treballant a Vall d'Urgell, etc. Però aquest efecte contagi és que són 2 pobles que es toquen. Llavors, entrant ja amb els... disculpeu tot el reguitzell de dades, però van haver ordenar-les. Anirem parlant de diferents escultors. El Miquel Vidal, que és fill d'un mallorquí, ell ja, no sabem si neix a Mallorca o no, però ell ja és manresà, per entendre'ns. També treballa a Solsona, a Catedral, treballa a Berga, treballa a Vic. Llavors, ja parlant d'aquesta zona, doncs clar, el 1626 està documentat a Vallmanya, que és un municipi de Pinós, de Solsonès, el 28 Pinós i Ardèvol, el 29 Assú, nucli que és el municipi de Riner. Llavors hi ha un salt de 15 anys i el tornem a trobar a Prats de Rei, i aquí ja passem a la Noia. I llavors hi ha uns pobles molt propers tots, Pujal és a Noia, però està a prop de la frontera, diguéssim, és a la Campina total, i Borra, que ja és Segarra, 36, 47, segur està passat la Panadella, és el següent poble després de la Panadella. Ho conec bastant bé jo perquè la meva àvia és de Sant Guim de Freixenet, que està, diguéssim, en aquesta zona. I sí que mentalment, fins i tot ara avui dia és bisbat de Solsona, però fins a l'any 57 era bisbat de Vic.
recordo la meva àvia, que era del 23, això tampoc, el que fa morir fa arribar als 100 anys, és a dir, va dir, sempre deia, soc de Sant Guim de Freixenet, província de Lleida, bisbat de Vic. I li deia, padrina, no, fa molt temps que ja no és bisbat de Vic. Però la mentalitat d'aquella dona era que una de les cases, tot i que Cervera potser quedava més a prop, la capital comercial era Calaf. Hem d'anar cap a Calaf. Bueno, això, el 1649 Calaf, el 1649 també Sant Martí de ses Goioles, i curiosament aquí treballa associat amb Francesc Puig, que és un escultor de Cervera. Llavors, hi ha dues hipòtesis d'atribucions. La de 1636 no és una obra conservada, és un treball al retaule major de Cervera, a l'església de Santa Maria de Cervera, però bueno, hi ha unes fotos antigues d'unes obres que es podien atribuir, fa anys que es fa dir això, però potser no és tot cert. I després aquesta hipòtesi, que la vaig llançar jo mateix, que entre 1640 i 50 es podria documentar un dels retaules de Prades de la Molsosa. És a dir, hi ha municipis que tenen retaules barrocs i aquí a Prades de la Molsosa hi ha molts, a Prades mateix, a la Molsosa mateix hi ha 3 retaules barrocs, etc. A Matamargó, però a Matamargó, com és ben Joan, són ja retaules del 18, dels Pujol. En canvi, aquí a Prades de la Molsosa són, no recordo si són 4 retaules, tots del 17. És un lloc bastant interessant perquè veus, diguéssim, el que seria el mobiliari d'una església en aquell moment. He ficat una foto d'aquest retaule, la foto és meva, per tant no és tan bona. Curiosament, això no sé si n'he parlat mai, però aquesta arquitectura que allotja el retaule és idèntica que l'arquitectura que hi ha a un retaule lateral a Claret de Cavallers. Això és Sant Mateu de Bages, no? I és exactament la mateixa arquitectura. No sé si n'he parlat mai, però dic aquesta. I llavors és això, el retaule dels Sants Antó i Sant Senent, de Caldes de la Molsosa, i aquest, tampoc és que si fos un escultor superbrillant, però bueno, té força interès i la dauradura és de qualitat primera, és a dir, el daurat sí que és d'un bon daurador. Aquí veiem l'escena dels 2 sants que els porten davant del pròcer, de l'autoritat romana d'aquell moment, davant de l'ídol. Un altre escultor, que aquest és castellà, establert a Cardona, però també treballa a Manresa, que és el Pedro Fernández, un nom com molt habitual, i trobarem altres artistes que es diuen Pedro Fernández, fins i tot jo, un pintor molt famós al segle XVI, que es diu Pedro Fernández. Després trobarem un Josep Rivera, també a Cardona, que tampoc és que sigui Josep de Rivera de Xàtiva, no? És a dir, són cognoms relativament habituals. Aquest està documentat a Riner, amb un retaule que està al Museu de Solsona, el retaule del Roset, el 35, el 36 també un altre retaule del Roset a Guissona, són documents, i després el retaule de 1640 a Matamargó, a Pinós de Solsonès, que al segle XVIII, això el Joan ho coneix bé, no sé si el vas publicar tu, el contracte de la venda, és a dir, quan fan els retaules nous, venen al vell i llavors l'acaben venent a Sant Pere de l'Arcs, que és una localitat propera a Calaf, a la Noia. I després, la hipòtesi, que us ensenyaré fotos, de coses que hi ha a Oliola i també a Castellfollit de Roquebrós. A Oliola, que està a la Noguera, hi ha escultures de diferents mans. Aquest és aquí veieu fragments a la vostra dreta dels fragments que tenia aquí al Museu de Manresa, del Barroc, manresans, i a l'altra banda el retaule de Sant Pere de l'Arcs, que ve de Matamargó. I això, les peces soltes, un Sant Antoni de Pàdua i un Sant Josep, que venen d'Oliola. Clar, si comparem els rostres a les distàncies d'un relleu de l'escultura exempta, són formes de treballar relativament properes i per això vaig fer aquesta atribució. Aquest altre escultor que us he comentat, Rivera estem parlant durant tot el segle XVII,
És curiós, té molt poca documentació i els dos documents apareixen en èpoques molt distants, 17 anys de distància, el 43 i el 60 a Ardèvol, aquest municipi, aquest nucli del Solsonès, i després Joan Bosch va fer la hipòtesi entre el 40 i el 50 del retaule major d'Hortoneda, que està a Clariana de Cardener, que està a Solsona, aquest retaule, i després una altra hipòtesi meva que atribueixo al retaule de Sant Josep de Guissona. Aquest és el retaule de Solsona, el de Hortoneda, i aquest és el retaule de Guissona, de l'església arxiprestal. Un altre mestre estrany que s'ha batejat, no sé si el vaig batejar jo, però bueno, hem parlat a Francesc Miró Peix i el Joan Bosch, que és el mestre de Pons, que és un mestre que està actiu a moltes comarques, està actiu, clar, jo no sé si és un mestre vegenc aquest, podria ser que sí, podria ser que no. Està actiu al Solsonès, a l'Urgell, a la Noguera, al Pallars, a l'Alt Urgell i a Andorra. Llavors, és a dir, no tenim cap document. En aquest cas és un nom de laboratori, en aquests casos com el mestre de Taüll o el mestre de tal, són noms donats perquè no tens un document però tens obres a cada lloc. Se'n va ficar el nom de Pons, potser perquè és el lloc més conegut, si podria dir un mestre d'Andorra, però el mestre d'Andorra és molt lluny. I llavors és això, és a dir, tenim retaules d'aquest home i n'hi ha més, no els he ficat tots, a Gramunt, el retaule del Roser de Gramunt. El retaule del Roser de Gramunt hi ha un document, crec que és del 1659, que diu que s'hi ha de pagar el retaule a 2 escultors. Per tant, aquest mestre de Pons potser són 2, potser són 3. És a dir, potser són 2 que col·laboren habitualment, potser un tercer que s'associa en determinats moments i llavors a vegades produeix aquesta confusió estilística dins aquestes mans. És un tema per explotar, no sé si hi ha suficient documentació. Després hi ha un retaule petitet, hi ha el retaule del Roser de Pons, un retaule petitet que hi ha a Liberola, que és un nucli de Biosca, de la part alta de la Segarra. A Riner, que també és un municipi important, hi ha Sant Jaume dels Tracs. Hi ha al Pallars, tot i que es digui Guàrdia de Noguera, és el Pallars, és el primer poble, hi ha Cellers i la Guàrdia de Noguera, cap al Castell de Mur, per entendre, és el retaule del Roser. Un retaule que hi havia a Oliana, que està desaparegut. Al municipi de Coll de Nargó, això ja és a l'Urgell, a Gavarra, també es va localitzar en un poble, ara no recordo com es deia, a la Baronia de Riau, però bueno, està per sota de Gavarra. I a la Seu d'Urgell hi ha el retaule de Sant Armengol, que és una peça interessant, fins i tot amb cos de Sant Armengol Jacent, i després a Andorra hi ha altres retaules amb aquell llibre que van fer el Francesc Miró Peix i el Joan Bosch sobre Andorra. Per veure una mica el conjunt, ja no entrem a parlar d'altres coses, no entrem a parlar d'iconografies, és a dir, veieu que estic fent com una mena de descripció panoràmica, com si fossin els sonoristes de l'Antigo que van fent la crònica, però no parlo del que suposa el retaule, ni dels temes iconogràfics, ni dels comitents de les esglésies, no entro en això. Aquí tenim una escena, que és l'escena de l'oració a l'Hort, que si agafeu el retaule de Pons, el retaule d'Agramunt, que tampoc estan molt lluny un de l'altre, els aneu a veure amb una hora de diferència, tampoc hi ha tanta distància, és que són clavats, és a dir, són idèntics, aquest retaule un i l'altre. Doncs aquest retaule petitet de Lloberola, és petitet, té una alçada més gran que el que és la televisió aquesta pantalla. I llavors entrem amb el Sant Cristobros, que és el Joan Gran. Després parlarem del fill. És a dir, el fill, potser tenir un pare tan important no se li ha donat suficientment la importància i és un escultor molt interessant, el fill, el Francesc Grau. El pare viu 77 anys, neix a Constantí, això ho sabem, ell està instal·lat ja a Manresa, no recordo
recordo si el 1629 o el 30, està instal·lat ja de ben jove a Manresa. S'ha especulat molt com arriba a Manresa, és a dir, ell hi ha un moment que diu que neix a Constant. No s'han trobat els registres de les fonts baptismals, però no dubtem del seu testimoni, perquè no tenia per què enganyar. Però clar, com arriba a Manresa? Els seus pares es desplacen a Manresa, ell comença a treballar amb un escultor de Manresa, per exemple, en Geneves, que és una família d'escultors, o potser arriba a través per exemple, està associat amb algun escultor de la Noia, amb Perelló, que després potser l'acabaria portant cap a Manresa. En tot cas, està a Manresa i és un escultor, com diria Pujol, allò és català, tot aquell que viu i treballa a Catalunya, tot i no ser manresà de naixement, és manresà de treball de més de 50 anys. I més és un escultor important a Manresa. No parlaré de les obres manresanes perquè són importants, des de la Santa Cova al retaule que teniu aquí instal·lat a fragments i altres llocs. Primer parlaré dels llocs que està documentat cap a aquesta zona que estem parlant, cap a Ponent. A Pujalt, el 1638, està treballant-hi, el retaule major. És una data molt primerenca perquè quasi no sabem absolutament res dels Grau fins a aquesta obra. I després tenim un salt en el temps, perquè aquesta obra està documentada, no és una hipòtesi, no, està documentada el 1638. I després tenim un salt, quasi de 10 anys més, 6, 10 o potser 8 anys més, que no trobem la pròxima. Llavors tenim entre l'any 30 i l'any 46, quasi que no tenim obres dels Grau, el Grau perquè el fill encara, no sé si n'hi escollia, i tenim aquest retaule major que està sencer i conservat a Pujalt. El 1650 fa el Sagrari de Pinós i Solsonès. El 1650 també treballa Conill, que és un agregat de Pujalt, més tirant cap a Calaf. El 1651 a Claret de Figuerola fa el retaule major, que és el municipi de Torà. Torà té un municipi amb una dispersió de nuclis bastant espectacular. El retaule del Mas Sala de Vallmanya, que és un retaule de l'ermita del Mas, està documentat el 1621. Jo aquest retaule l'he vist i dona molt mala impressió. Crec que hi ha molta part reconstruïda. El retaule del Major de Ferran, que és la primera població venint de la Noia de l'eix transversal, és Ferran, municipi d'Estaràs, i fins i tot el 1656 s'instal·la a Calaf. I s'instal·la al taller. Tant que treballa aquesta zona, també estem parlant de la guerra dels segadors, que també potser hi ha hagut certs problemes, ell s'acaba instal·lant a Calaf. I llavors tenim molt poques dades d'aquest moment que s'instal·la a Calaf. Fins i tot, a nivell documental, no tenim cap més dada fins al 59, que és quan ja se'n va 14 anys a treballar a Poblet. Entremig torna a Manresa per fer altres coses, però està amb obres molt importants a Poblet. No sé si després en parlaré, però a Poblet fa, si recordeu, les cambres sepulcrals dels Cardona, que estaven a sota de les cambres sepulcrals dels reis d'Aragó, ara estan desplaçades. Fa els dos altars reliquiaris laterals del retaule major, que tampoc hi són el mateix, estan hi són però estan desmuntats. Fa el sepulcre d'Alfons el Magnànim, nou sepulcre, perquè l'Alfons el Magnànim va morir al segle XV, porta les despulles i li fan un sepulcre, el sepulcre del Prom Vinculador i altres més coses que tampoc sabem. Sí que pensem que treballa en una cripta, però per exemple el retaule major del Damià Forment, que és un obra que conec bé per la tesi, està plena d'escultures dels Grau. També fa, si recordeu el retaule de Poblet, té dos guardapols que cauen, que àngels que van penjant. Doncs aquells guardapols els allarga fins baix i aquest allargament és dels Grau, no és de la meva forma. I moltes vegades els angelets de baix, molta gent, que són els que es veuen més bé, la gent es pensava que allò era Grau. I llavors això ha produït una confusió bestial
d'obres fragmentàries que estan en museus. Llavors, aquesta dispersió de Poblet, dels fragments, al segle XIX, ha produït dispersió que queden fragments a molts llocs d'aquestes restes. Llavors, són fragments de la destrucció, és a dir, capets, àngel, i alguns, curiosament, a part d'haver figuretes a dins del retaule, que són dels graus, un capet coincideix a la perfecció amb un aplic del retaule major. És a dir, alguna cosa devien fer al retaule major, tampoc no ho sé. I això, el 1662 apareix com una dada friqui el casament del fill de Francesc Grau a Guissona. He anat parlant de Guissona repetidament, però qui fot el noi aquest casant-se a Guissona? Segurament el pare i ell devien treballar, devien conèixer una noia, però quina obra va fer a Guissona? Això, el retaule de Pujol, aquí tenim un detall, un retaule que, encara que no estés documentat, és Grau claríssim estilísticament. Això ja és una atribució a la Molsosa, el 1647 es data per la policromia, però podria ser anterior i podria ser més proper cap a la zona de Pujol, però la policromia és de 1647. El banc és un retaule magnífic. Això està a l'església nova, la pintura del reverend, no us hi fixeu, però el que és l'estructura i l'escriptura són molt interessants, poc estudiades. I, per exemple, veieu aquest Sant Josep, la vara florida, està repintat, el color aquest no és l'original. I el van restaurar abans de la pandèmia, clar, perquè són fotos de fa anys. I clar, queda una policromia d'època i queda molt millor la peça. No sé fins a quin punt han arribat a la restauració. Com a mínim, les figures exemptes, que són bastant de qualitat, les van restaurar. Un altre retaule d'aquests que hem parlat és de Llanera, que és municipi de Torà. És que clar, potser no he fet el reguitzell d'allò, per no avorrir-vos. Bueno, sí, n'hem anat parlant mínimament, sí. A Llanera, aquest retaule es conserva, a Llanera no, Llanera és un poble despoblat, no existeix, i avui dia està a Perecamps. L'església de Perecamps és un municipi d'aquests masies, és grega, suposo que haurà alguna vegada el restaurant aquell de l'Hostal-Nou, que està allà a la Serrada del Solsonès. L'església queda a 200 metres del restaurant. Aquí segurament també hi ha molta mà aquí veig molta mà de Sunyer. I llavors aquests retaules de Pradès de la Molsosa és un retaule eminentment pictòric, però hi ha fragments de cap. Veieu aquest cap de dalt de tot, que s'assembla molt a aquest de Pujol. Aquest cap és el Déu Pare de dalt de tot. I hi ha com elements. Després, curiosament, la Mare de Déu no és de Grau, perquè segurament allò que estem dient, quan el viatjant ha trepitjat el territori i té el territori apamat i li arriben els encàrrecs, clar, li arriba un encàrrec molt important que és el monestir de Poblet i no el vol deixar perdre. Però clar, el territori tampoc el vol deixar perdre. I llavors el que fa és deixar-lo als deixebles. I per tant aquesta potser és una obra que està a cavall d'aquest moment que se'n va cap a Poblet i per això la Mare de Déu ja és un deixeble, després en parlarem. Un altre retaule de Sant Ponç, on participa el Grau amb aquestes dues figures laterals, que són d'una qualitat molt similar a les figures de la Molsosa, també repintades, esperem que també les pugui restaurar en algun moment. I després, finalment arribem a Guissona. A Guissona, darrere hi ha un cambril a la Mare de Déu del Claustre, la mateixa Mare de Déu del Claustre de Solsona, però diguéssim, és una capella diferent de la de Solsona, és a Guissona. Hi ha el retaule sencer, molt interessant. I darrere del cambril hi ha tot de fragments escultòrics, un munt d'escultures. I aquests dos fragments, que són d'un retaule de les ànimes, són clarament adjudicables als Grau. Aquest de l'esquerra, que està més clar, es va poder restaurar per l'Expo que van fer a Cervera, aquesta que va acabar amb la pandèmia, i clar,
l'abans i el després, el canvi és bastant brutal, veus les fotos abans i el després. És una peça de molta qualitat, amb molt nu, i és molt interessant. I això, no? Això que us dic, el desplaçament dels Grau a Poblet amb aquests 14 anys, i després aquest buit l'omplen els deixebles. Josep Generes, que ja és fill d'un escultor manresà, que podria haver estat el mestre del Grau, de Joan Grau, tenim que fa el retaule de Torà, el retaule de Roser de Torà, que el tenim aquí, a Manresa, i després altres hipòtesis, per exemple, el retaule de Sant Isidre, que ara veureu detalls, que han de ser d'aquest moment, no? D'aquest moment que està a Poblet, diguéssim. I també el retaule de la Mare dels Socors de Grau. És el retaule del Museu del Barroc, d'aquí, que procedeix de Torà, un retaule força conegut, documentat, etc. I aquest és el retaule de Sant Isidre de la Molsosa. Aquí, a mà esquerra, és una foto ja restaurat, però a mà dreta, per ficar-vos al detall, veieu que és un escultor que és molt fàcil d'identificar. Té unes característiques a l'hora de fer els cabells que és molt fàcil, i aquest retaule de Sant Isidre, estem parlant d'un sant canonitzat feia poc, canonitzat el 1722, el 1622, doncs fa aquest retaule i és un retaule molt similar. I per exemple aquí tenim un detall del retaule de Gramunt i un detall del retaule de la Molsosa, que hem vist abans, el de Sant Isidre. El retaule aquest dels Socors, el conjunt, no el tingueu gaire en compte perquè segurament està molt putinejat després de la Guerra Civil. Té molts afegits. Llavors, un altre deixeble interessant, que aquest és una mà dreta important del Grau, de la zona, és Pau Sunyer. Pau Sunyer hi apareix documentat quan està pujant i continua amb ell sempre. I no comença a treballar en solitari fins que no se'n va a Poblet. Llavors, hi ha una sèrie de, a part de les obres documentades, que té moltes, com aclaré ara, que no es refereixen a aquest territori. Per exemple, jo crec que treballa amb Grau a Prades de la Molsosa, amb aquest retaule que hem vist abans. També treballa al retaule major de Lloberola, anirem veient exemples. Treballa a Cellers. Cellers és un monestir que està a Consell de Torà. I treballa al retaule major de Guissona. Aquesta és la Mare de Déu de Baix, del retaule aquest, i és molt Sunyer, d'altres coses que és de Santa Maria d'Oló, etc. El Sunyer és el que agafa l'espinal i se l'emporta com a aprenent, diguéssim. Aquest d'aquí, diguéssim, que comença a treballar independent quan es deslliure o quan el Grau que dona la llibertat o l'altre té altra feina, diguéssim. Al retaule major de Lloberola tenim una foto en blanc i negre del conjunt, que una cosa espaterrant, i llavors han quedat figures soltes que queden a la parròquia i van portar aquest Sant Cosme i Sant Damià, un d'aquests sants metges, el van portar també a l'expo de Cervera. Aquesta Mare de Déu de Cellers, procedent de Cellers, però que està viu, la vaig veure a la rectoria de Torà, no sé exactament on està, perquè són aquelles coses que potser pot acabar al bisbat. I després fragments, que n'hi havia bastants, no recordo si eren 6 o 8 fragments del retaule major de Guissona. És a dir, ja havien ficat la poteta als Grau, però ells acaben continuant i primer fan el retaule de les ànimes, els Grau, i després el deixeble, el Sunyer, ja fa el retaule major. Els Graus retornen a Poblet. Clar, el pare es mor el 1685, mort gran per l'època, amb 77 anys. Treballa en llocs d'aquesta Segarra Calafina, que és Calonja de Segarra, amb el retaule major, i a l'any mateix de la seva mort treballa a Ivorra, el retaule de Sant Francesc Xavier. Però hi ha una data molt interessant i fonamental, que és el 1678, un retaule al retaule major de l'església de Sant Joan a Lleida. Aquest és el que va motivar l'article del Locus Avenus, perquè no sempre treballo molt amb atribucions, per vegades trobo documents també. En aquest cas vam poder trobar el document i el document de la venda del retaule gòtic, que
diguéssim, aquesta és una de les escenes, queden dues escenes només del retaule. També, estilísticament, aquí hi ha, crec que també a la mà del Francesc Grau, el fill, és una època de 1878-79, ja va per lliure. I és un relleu que havia suscitat l'intriga de molts historiadors, s'havia datat a principis del segle XVII, però va ser l'escot de la Salomé, que és un escot ja de, diguéssim, de pintures de Carrera de Miranda, ja d'una època més de Felip IV i de Carles II, que ens va ser anar a mirar els documents d'aquell moment a Lleida i no l'havien localitzat perquè el manual notarial hi havia 2 anys amb 2 índexs. S'havien mirat l'índex últim, però l'índex del mig no se l'havien mirat. Hi havia un pagament en Joan Grau pel retaule de Sant Joan. Clar, també hi havia una problemàtica, a part de que no s'encaixava cronològicament, tampoc hi havia cap record a Lleida d'un retaule barroc. Tothom, és que també és molt estrany, és a dir, no sé si recordeu el retaule de Pere Garcia de Benavarri del segle XV, que tenim al Manac, i ara està en dipòsit al Museu de Lleida, el retaule de Sant Joan, que és el retaule d'aquesta església de Sant Joan. Llavors és un retaule gòtic conegut i s'havia venut. S'havia venut, no sabem com, va acabar anant a Benavent, no sabem a quin Benavent, i el 1909-10 es ven i acaba a la Junta de Museus, el Museu Nacional, etc. I pel mig semblava que no havia passat res. Aquesta és una església de Sant Joan que tenen a terra el 1868. En un moment també es tenen a terra l'església de Sant Miquel a Barcelona, és un moment per motius de cometes higiènics i d'endreça urbanística es tiren alguns temples, el Pent de Junqueras a Barcelona, en fi, altres coses. I, clar, aquests 2 plafons s'havien conservat i s'havien perdut la memòria. En tot cas, estilísticament i per la temàtica, quadren amb el Grau i amb la datació i va poder vincular. I després vam trobar la venda del retaule gòtic del Pere Garcia de Benavarri, el van vendre a Benavent de Segrià, perquè la gent ja, el que passa, les llegendes els van fer una bola de neu i ja no sabíem on era aquest Benavent. Si era Benavent, un Benavent que era cap a la zona del Pallars, i si era un Benavent que havia cap a la zona d'Osca, en fi, seria reclamat pels aragonesos, per entendre'ns. En fi, és Benavent de Segrià, que és un municipi que està a tocar de Lleida i hi ha un document, ja ho dic. I després el Francesc Grau. El Francesc Grau és això, a partir de l'època de Lleida, 1678-79, no sé si el 78-79 també contracte en solitari, bueno, tenim un altre soci, el retaule, que és un retaule fantàstic, el retaule de la Immaculada de Tarragona. Llavors ja comença a anar per lliure, cavall per baix, etc. I sabem que el 1978 està a Lleida, com a mínim amb el seu pare, és una especulació meva, perquè els documents parlen més de Joan Grau, però l'estil recorda molt a l'estil de Tarragona. El 1683, el Francesc Puig, que era parlat abans, no recordo qui era, que havia treballat a Sant Martí de Ses Gaioles, que és un escultor cerverí que treballa, no recordo si és amb el Miquel Pidal o algun d'aquests. Aquest fa el retaule, contracta el retaule major de Bellpuig i el contracte diu, però les figures no les faràs, les farà el Francesc Grau, de Manresa. Francesc Grau viu molt menys anys, neix a l'any del contracte de Pujal, viu 55 anys, i tenim un altre document que és del aquest home publica jo, el 1692 contracten el retaule de Sant Francesc Xavier del Pla de Guisola, però es mor molt aviat, es mor mesos després. Llavors, dues hipòtesis que hem fet, una més patillera, que ja en parlarem, que de la paeria de Cervera, que l'he fet jo mateix, i una altra que vam fer amb motiu de l'exposició de Cervera del retaule de Sant Cristòfol. I no teníem Cervera dins el mapa dels Grau, però amb aquesta obra sí. Això és una de les figures que està a la rectoria de Puig, que quadra amb l'estil de Francesc Grau, és una figura que segurament estaria a la part superior. El retaule és de Sant Nicolás.
retaule que no es conserva res, es va vendre en moments determinats. Els dos plafons del retaule de Sant Cristòfol, de dues escenes diferents de la vida de Sant Cristòfol, també restaurats, estaven bastant bruts i la restauració queda bastant net, es pot vincular també amb aquest estil del Francesc Grau i aquesta vinculació amb els Puig. Jo sé aquesta atribució que vaig fer perquè em recordava el tupé, la forma de fer els cabells d'aquests dos angelets que agafen l'escut de Cervera, que també la façana està feta per Puig, per entendre'ns, que no hagués tingut alguna relació, igual que Bellpuig hagués tingut una relació al Francesc Puig amb el Grau. O que hi ha sigut algun deixeble, es pot contemplar aquesta situació. No sé una cosa que vaig tocar fa poc en un article a l'URSS, que era com, en aquest article que vam fer a l'exposició de Cervera era la Segarra, i en canvi en aquest article a l'URSS parlava més de la Noguera i l'Urgell. I és obres de Francesc Grau postmortem, però ja no serien obres seves sinó del seu taller. Clar, sabem que el 1698 hi ha una època de pagament de composició del retaule del Palau d'Anglesola. Per tant, està acabat 5 anys després de la seva mort. Per tant, sabem que el va acabar algú del seu taller. El 1702 sabem que Joan Grau II, que és fill de Francesc Grau, seria el net de Joan Grau, juntament amb Francesc Pardines, que és un membre també del taller de Francesc Grau, fan el retaule de Termes, que no està lluny, és lluny, al costat del Segre, que per la zona de la Noguera, però no és relativament lluny. I després, una dada que havia passat molt desapercebuda, que és que el 1704, no sé per què està publicada per la zona de Tarragona, però comentava això, tot i que és Urgell, és bisbat de Tarragona, el gendre de Francesc Grau, que és el Salvador Pere Arnau, que treballa habitualment també amb el taller de Francesc Grau, realitza un retaule als Omells de Nagaia el 1704. I després dues hipòtesis, un retaule en Mollerussa, que ara el veureu, el retaule Sant Isidor de Quios, que s'hauria fet amb aquesta cronologia aproximada, i un retaule major, espectacular, de quasi 7-8 metres d'alçada, que està a Menàrguens, obra que vaig publicar en aquesta revista que inèdita a la historiografia. El retaule dels Omells de Nagaia, tenim la Mare de Déu aquesta, que també la van restaurar, i una foto d'abans de la guerra. Com que amb aquestes esglésies són esglésies del segle XVIII, jo no acabo de quadrar, no només amb aquest retaule, amb altres retaules, no acabo de quadrar la col·locació de les figures dintre dels nínxols. Sembla que les de baix els hi sobre molt nínxol per dalt i els de dalt els hi falta nínxol. I a més, per les peces que queden a l'església dels Omells de Nagaia, que són vàries, no totes, però n'hi ha diversos retaules, penses que hi ha una barreja, que hi ha peces d'un retaule que està a l'altre. Ara, estan cremats els retaules i queden només algunes figures com aquesta de la Margarida. Que jo crec que els dos àngels que hi ha a la vora, no sé si surten, però sí que per Arnau està a nivell. És a dir, que també és bastant interessant. El retaule de Sant Isidor de Quios és una atribució complicada en el sentit que és un retaule que no hi ha es conserva, és una foto d'abans de la guerra, és una imatge renaixentista de l'Alabastre, que és la imatge central, i llavors li van fer un marc barroc. I és un marc d'aquesta època. Columnes salomòniques han de ser de finals del segle XVII. I, curiosament, els Graus estan treballant en aquell moment a 2 quilòmetres, per l'Anglesola està a 2 quilòmetres de Mollerussa, per tant, podria ser una cosa versemblant. I aquest és el de Menàrguens, és un retaule enorme, gegant, amb un temple gòtic també bastant interessant, temple gòtic trinxat. Per dir-vos que els vitralls estan tapats amb matxembrats i el matxembrat és vist. És a dir, que veus... És a dir, per entendre'ns, la categoria del finestral és un finestral equivalent als finestrals gòtics de Bellpuig de les Avellanes, és a dir, són finestrals interessants. Però bueno, ja tenen
uns mencionats. Sí, hi havia carcoma als bancs propers al retaule, esperem que no hagin afectat el retaule. Evidentment, les imatges de baix, que són en color, són els sants d'Olot, però, curiosament, els sants de dalt es conserven. Que per la decoració també la ficaries en aquesta època, molt finals del 17, el fet que no estigui pintat també és indicatiu del moment. Tu acabes el retaule, inverteixes uns diners, i aquest és un retaule bastant espectacular, podria ser costós, i després a vegades t'has de deixar 4, 5, 10 anys per invertir en la policromia. Llavors, potser aquesta policromia l'haurien pintat el 1715, però tots sabem que va passar el 1714, i a Lleida va passar el 1709. És a dir que, el 1708 no recordo, però diguéssim que van entrar abans les tropes borbòniques i per tant no es va pintar per manca de diners i ha quedat sense pintar, que també té la seva gràcia que el retaule no estigui pintat, perquè així també veus el treball de l'escultor. Tot i que el treball de l'escultor també estava pensat en ser daurat, en ser enguixat i ser policromat per damunt. Però, no sé, per exemple, del segle XVI hi ha un retaule certa veneració és el retaule de la catedral de Teruel, de Terol, que també no està pintat. Té res a veure, perquè està fet el 1540, allà no va haver cap guerra civil per entendre's. Però no ho sabem exactament per què, però és certament interessant analitzar retaules sense policromar i no n'hi ha tants. I llavors ja, per acabar, perquè m'estic suposo fil llarg, i si voleu fer una pregunta quan acabi, si la puc contestar disposat, faré capítolets ràpids. Ja en el segle XVIII parlaré de 3 escultors, un és el Josep Sunyer i Raurell, que és el net d'aquest Pau Sunyer que hem estat parlant abans. El Pau Sunyer segurament és ja molt més interessant que el seu avi i té una trajectòria autònoma coneguda, que treballa al Rosselló, a l'Igualada, etc. No entrarem, però sabem que va treballar puntualment a 2 retaules a l'església de Cervera, retaules documentats. I després el mestre de Lloberola, que és un satèl·lit de Sunyer Raurells, un escultor que no tenim identificat, que té 3 obres. Una del 1709, que sabem que és d'aquella data, que és curiosa la data, perquè estem parlant de la guerra de successió, en plena guerra de successió, però que només es data el retaule de Sant Francesc Xavier, a Lloberola, que és aquest municipi que hem parlat del Mestre de Pons, que està a Biosca. I després, 2 hipòtesis. Un és el retaule del Mas Miralles, que teniu aquí al museu, i una figura que ve del municipi de Florejacs. Florejacs, el municipi no és un nucli de Torrefeta de Florejacs, que està al costat de Guissó. Ficaré algunes imatges, el retaule de Sant Nicolau de Cervera no es conserva, però veieu els 2 atlants de sota, que segurament us recorden els atlants d'Igualada, que també hi havia participat l'escultor. I després el retaule de l'Àngel Custodi, del qual es conserven 2 fragments. Veieu que hi ha una fletxeta en aquesta part baixa, aquest relleu que està a la part baixa del Sant Andreu, o Sant Sebastià, no sé quin sant és, i a l'altra banda també hi ha 2 escenes de moributs que arriba l'Àngel Custodi i els cura, per entendre'ns, i són escenes bastant interessants. I després aquest mestre de Lloberola, aquest retaule, que es conserven les figures però no es conserva l'estructura. Jo n'havia parlat en un article, els vaig donar a conèixer i vaig estar bastant content quan ara fa poc va fer una exposició a Solsona i van estar presents algunes d'aquestes figures perquè són figures de força qualitat. I aquestes altres figures del retaule del Mas Miralles, el Joan de Manresa o el Sant Pere, que el Sant Pere està ple de corcó, però és corcó mort. Però no ho semblen per la disposició, però vistos de prop és que a mi em va donar la impressió que era el mateix escultor. I per acabar, ara sí, la figura de Jaume Padró, que és un manresà escultor il·lustre, actiu al segle XVIII, que ja s'instal·la a Cervera de gran, i allà té fill, i diguéssim, ell està casat amb la Ignàcia, que és Sunyer, que és la neta del Sunyer Raurell. El Sunyer Raurell és molt vell.
estendre. Llavors, aquí volia dir que està instal·lat a Cervera a partir del 1775, a Manresa, i llavors documentem un munt d'obres seves. És a dir, a Cervera, el cor de l'església de Santa Maria, la façana de la universitat, el retaule de la capella de la universitat, i no tenim també el retaule del Santíssim Misteri, al final, entre 1789, l'últim retaule del Santíssim Misteri de Cervera, i altres dos documents, el retaule major de l'ermita de la Bovera, i a Sant Martí de Maldà fa el retaule dels Dolors. A Sant Martí de Maldà, a finals del 18, és un lloc interessant i també és urgent. Ni a Sant Martí de Maldà ni a la Bovera es conserva. Curiosament, a Cervera, potser perquè va ser la fidelíssima del Borbònic, la prova, però es conserven, són obres fantàstiques, és un escultor ja amb uns postulats més perminians, és a dir, ja sortim del que hem vist ara, és a dir, és un escultor del 18, però que treballa com els escultors italians del 17, és a dir, d'aquests postulats, té tots els laterals amb apòstols, és a dir, això és la part frontal, els laterals es conserva sencer. Això és la part superior del timpà de la universitat, que és un tema més alegòric. El tema de la capella de la universitat, que el van restaurar fa poc i per això vam poder pujar per fer alguna foto, és alabastre de Sarral, clarament, aquest alabastre petejat i brut típic de Sarral, de la capella de la universitat, i després el fantàstic retaule del Santíssim Misteri, tant de tota la llegenda del Santíssim Misteri que té per Cervera i totes les coses que es fan per la festa major del Santíssim Misteri, que és el febrer. Però aquí que fixeu, d'una banda, aquests àngels que recorden el pont de Sant Àngel de Roma, que no tots són els àngels, no tots són de Bernini, només n'hi ha dos de Bernini, els altres són dels escultors italians. Aquí tenim un reguitzell d'apòstols. Després tenim un tabernacle central, que també hi ha alabastre, i després aquesta estructura més teatralitzada, aquesta és l'última diàpoca que posa, que és amb jaspi de Tortosa. Aquesta obra va publicar un article fa més de 20 anys, o por ahí, amb la Maria Garganter, i està completament documentadíssim. És a dir, sabem que l'alabastre van a Sarral a buscar-lo, sabem els dies que van a buscar-lo, etc. Sabem que el jaspi van a buscar-lo a Tortosa, que són les canteres conegudes, que Frederic Jaspi, a Roma, a l'Escorial, a Nàpols, etc. I després el porten a Tarragona, que és on un arquitecte moldeix a les columnes i ja li porten fetes. És com a l'IKEA, l'únic que ha de fer el padró és el muntatge. El que fa el padró, evidentment, són les figures. També és curiós, aquí veieu a l'alabastre jaspi de color groc i jaspi de color morat, no sé si ho veieu, que eren els colors. Això també hi havia preus, és com el pernil d'una manera, el pernil d'una altra. I després també sabem que els negres són de Llicorella, d'un poble del Priorat, no recordo, el poble del Priorat, i després l'altra cosa són pedra calcària. Doncs això hem fet aquest recorregut per veure la importància que és d'escultura de primera línia del moment, sobretot del 17. En el 18 jo crec que és, mira, van a fer un fitxatge que és el padró. Potser en aquell moment molta feina a la universitat o el que sigui, i doncs ja es queda de treballar allà. El cas del Sunyer i Raurell a Cervera són contractes puntuals, i torna a marxar, no hi ha més. I, perquè veieu aquesta panoràmica i la importància escultòrica del Bages a Catalunya i en aquest terreny. Moltes gràcies per l'atenció.